Roses. Província de Girona. Comarca Alt Empordà. Població 19.921 habitants. Destacat. Roses ofereix al visitant un ventall amplíssim de llocs d'interès. L'entorn natural és privilegiat, ja que comprèn 2 parcs naturals, el de Cap de Creus, amb la remarcable singularitat geològica i botànica del Cap Norfeu, i el dels aiguamolls de l'Empordà. El territori ha acollit civilitzacions des de temps remots, que han deixat petjada en un patrimoni arquitectònic excepcional. En són exemples els sepulcres megalítics que té al llarg de la seva orografia, on destaca el dolmen més gran de Catalunya. Les restes de les civilitzacions grega i romana, que es poden admirar al Parc Arquitectònic de la Ciutadella, o les cases modernistes o més actuals, com l'Ajuntament o la Casa Roses. Imprescindible. Passejar pel recinte de la Ciutadella, autèntica capbussada en la història més remota de l'indret. Visitar el poblat visigot del Puig Rom, des d'on s'obtenen unes vistes fabuloses de l'abadia de Roses. Fer una ruta megalítica pel litoral i en especial visitar els 3 grans dòlmens. Fruir de quilòmetres de platges. Festa Major, segona setmana d'agost.